Hey, bones a tots i benvinguts a un vídeo del meu canal. Bueno, doncs en aquest vídeo, com haureu vist en el títol, encara no l'he pensat, venia de gust gravar i com estic començant el canal i tinc previst, doncs, fer un canal personal i de diferents temes, fins i tot del que em vingui de gust, em podeu proposar coses o el que vulgueu. I bueno, aquest vídeo està enfocat una mica a jo, a personal. Molta gent de la que m'està començant a veure em coneix, quasi tothom, o sigui, de totes les visualitzacions que tinc a l'anterior vídeo de Nintendo, crec que em coneix tothom, perquè vaig penjar-ho, vaig dir-ho per Instagram i per tant la gent d'Instagram ha vingut en aquest vídeo. Però aquest vídeo el deixo aquí per la gent que no sap qui soc, doncs aquí em presento, ja que estic començant aquest canal i m'agradaria presentar. D'acord, doncs primer de tot, el meu nom de veritat, em dic Oriol Comas, aquest és el meu nom, el meu Instagram és UriRastes. Volia dir-vos que en l'Instagram d'UriRastes, com és un Instagram més personal, doncs no crec que pengi més coses del canal. Crec que em faré un Instagram especial per a aquest canal també, que es dirà El Racó d'en Quico, com aquest canal, i en allà doncs, penjaré minivídeos, mini-sketches o el que sigui. Us puc ensenyar una mica què és de la meva vida, qui soc, què faig i què m'agrada, els meus gustos i aquestes cosetes, si voleu. Que millor que començar per ensenyar-vos el meu lloc on gravo la meditació, com veieu, és aquesta meditació. Bueno, no sé si us interessarà gaire, però bueno, vistes d'una bona vista, aquesta seria la meditació, d'acord? Tinc aquí 3 pòsters, el de Parental Advisory, que és de raperos bastant veterans, anglesos i bueno, hi ha molta gent bona. Un pòster del Bob Marley, gran Bob Marley, i aquí tenim el quadre de l'Esquelet fumant, i el vaig agafar un viatge que vaig fer a Amsterdam, el vaig comprar amb un amic meu, que si estàs veient aquest vídeo encara tinc el pòster penjat aquí i el porto al cor, i m'agrada bastant perquè és com que una persona morta que està esperant fumant, i jo ho vaig enfocar bastant en la humanitat, que estem esperant a que ens carreguem el món. Si us relaciones amb la contaminació i tot això, doncs estem produint, fent coses, contaminant, fins que arribarà un dia que la Terra explotarà i llavors ens morirem. És com que estem esperant de la mort i bueno, m'agrada bastant per aquesta reflexió. Aquí també tinc una entrada del Sheriff Fernández i aquí tinc el seu llibre, Lo Vivido Vivido, és un llibre de poesia i la veritat és que a mi m'agrada molt el rap i la poesia i em va agradar bastant aconseguir aquest llibre. No sé si sabeu qui és, però us el recomano bastant. Aquí tinc el lloc de l'ordinador i altres coses, sóc un desastre, com podeu veure. També us volia dir que sóc muntanyero, que ja ho sabreu bastants. Sóc escalador, bàsicament, m'agrada bastant escalar i estic estudiant un curs d'esports de muntanya, un grau mig, de moment, i faig bici, peu i hípica, però a part d'això jo sempre he sigut escalador i el meu esport que m'agrada més és l'escalada. També m'agrada moltíssim dibuixar. Però mai... O sigui, quan era més petit dibuixava més, vaig deixar de fer-ho i ara ho he tornat a fer una mica més i també ho he barrejat bastant amb el tema del grafiti. Com podeu veure, aquí guardo les meves llaunes, és que no sé si us ho veieu bé. No tinc gaire llum, la meva llum que faig servir de moment és una llum molt guai, aquesta d'aquí dalt, i us agradarà, és un frontal de muntanya, el vaig apagar un moment, joder, m'estic segant, l'apago un moment, és aquest frontal i m'il·lumino a mi mateix amb aquest frontal i de moment és el que tinc. Aquí com veieu tinc els sprays, com us havia dit, i res, he començat a pintar fa poc, la veritat, i la veritat és que m'està agradant bastant, estic anant amb amics meus que m'estan ensenyant i estic molt agraïts d'ells, la veritat, i em mola bastant això del grafit i crec que és un art molt poc reconegut per la gent i és un art que requereix molt de talent, la veritat. Ja, si voleu, seguir-me, tinc un Instagram que es diu Where is Quico, i en aquest Instagram penjo coses dels meus grafitis. Si voleu seguir-me, doncs allà veureu el procés dels meus grafitis. El primer és una puta merda, ja us ho dic. I aquí, doncs, tinc dibuixos que vaig fent. Aquí he intentat dibuixar el Titan Colossal, no sé si us ho podeu fixar, no sé si està enfocant bé.
I, bueno, això és el que faig una mica en el meu temps lliure, no? Què més? No sé, les meves aficions, doncs això, m'agrada molt la poesia i el rap, el hip-hop, la música en general m'agrada moltíssim, m'agrada l'art en general, que diguéssim. Considero que cadascú té el seu propi art, que l'art no ha d'estar definit per res. O sigui, a principi de tot, l'art va ser un tema d'escultures, no? Si ens centrem a l'època romana o en aquesta època, doncs l'art bàsicament estava fet d'escultures, ceràmica, pintures en ceràmiques i tot. Però si anem més enrere, a les coves dels prehistòrics dibuixaven pintures dels animals que caçaven i allò ja era art, era expressar el que sentien d'alguna manera. I jo considero que l'art cada cop s'està extenent més i cada cop abarca un munt de possibilitats i que qualsevol cosa que tu sentis a dins teu, dins del teu cor, i l'expressis d'alguna manera, això serà considerat art. I no crec que hi ha d'haver regles ni pautes en el tema de l'art. Pot ser tant art això, un dibuix fet, que un poema, que una escultura, que un llibre, que un edifici arquitectònic, o sigui, tot això és art, tot el que sentis és art i això és el que anava. Per mi, escalar és un art, o sigui, jo quan escalo ho estimo tant, ho disfruto tant, que quan estic escalant estic traient tot o sigui, ho estic fent des del cor. I quan escalo només em concentro en escalar, tots els meus problemes que tinc se'n van. Només em concentro en com tinc les dues mans i com tinc els dos peus i quin moviment estic fent i quin és el moviment pròxim que faré. I per tant estic expressant el que tinc a dins i ho estic traient a fora. De dins a fora. No és de dins penses i després ho treus. O sigui, és de dins instintivament ja vas fent i per mi això és art. Què més m'agrada? Doncs soc un aficionat als videojocs, he sigut un friqui des de fa molt de temps i no sé, doncs vaig jugar al Minecraft, vaig jugar al Call of Duty, vaig jugar al FIFA i bueno, potser em veieu amb rastes ara i això, però sí, la veritat és que de petit m'agradava estar als ordinadors i viciar-la amb els col·legues i he fet molt d'aquest tema i ara últimament he començat a interessar-me per l'anime, per el manga, que m'estic llegint algun manga d'algun anime que m'he vist i volia saber-ne més i llavors m'estic llegint el manga ara per saber-ne més. I bueno, això que també últimament doncs m'he concentrat en l'anime i m'agrada bastant, la veritat, trobo que està bastant bé. Potser la gent diu que és una cosa infantil perquè sigui de dibuixos, però jo trobo que si és un bon anime et pot transmetre bastants bons valors i bastantes bones coses. I bueno, això, que soc bastant friqui. Què més m'agrada? Doncs m'agrada tocar la guitarra, des de petit que toco la guitarra i m'agrada bastant, la veritat. L'únic que ara ho tinc una mica abandonat últimament perquè no tinc gaire temps, però bueno, espero seguir tocant la guitarra durant tota la meva vida i no parar mai de tocar la guitarra perquè la veritat és que m'agrada bastant. Què més m'agrada? Doncs m'agrada molt ballar i anar a concerts. O sigui, a mi no m'agrada gens sortir de festa, gens, és una cosa que odio. O sigui, anar a Cocoa, per exemple, jo no puc sortir una nit, deixar-me 30 pavos per anar a un lloc, escoltar música que la majoria no m'agradarà, ple de gent, una sala tancada i, bueno, per mi és agobiant això. I a sobre, anar allà, això de que les noies no paguen i els nois sí, tot això va en contra dels meus valors i per tant no m'hi vull ni fotre'n allà i això ha fet que no m'agradi sortir de festa. Soc un noi molt tranquil i m'agrada estar a casa i estar tranquil o a la muntanya o escalant o el que sigui, dibuixant o el que sigui, però no m'agrada pillar una borratxera del quinto i tornar a les 6 del matí a casa. Això ho faig de tant en tant i molt poc. Puto frontal, la gent me vaig a comprar un focus, tio, m'acabo un... Se puta mare. Què està veient? Això, bueno, que a mi m'agrada anar de concerts i ho faig de tant en quant. Si vaig a escoltar un concert de reggae, ska o el que sigui, ja m'ho passaré de puta mare i puc tornar quan em surti la polla a casa, però no ho acostumo a fer. També, què m'agrada molt? Doncs m'agrada llegir, també. Tinc uns quants llibres que, la veritat, m'agraden molt i llegeixo tot tipus de coses. Vaig a veure uns quants llibres. Podem començar per al llibre de Harry Potter. Bueno, el llibre, tots els llibres, només us he tret un, però me'ls he llegit tots. Bueno, em falta el quart, em vaig quedar a la meitat, perquè em vaig ratllar, diria. Però bueno, tot i això, aquest d'aquí que us ensenyo, us l'ensenyo perquè aquest és el que m'agrada més de tota la saga que han tret. No sé per què, ja em direu, perquè el sisè és la polla, i el primer, i el tercer també,
I, bueno, no sé, tots els llibres per mi de Harry Potter són l'hòstia, l'únic que aquest d'aquí em va impactar moltíssim, l'he llegit 3 cops, diria, i em va agradar moltíssim. Aquí tenim un còmic de la saga de Bola de Drac, la veritat és que soc molt fan de Bola de Drac, i, bueno, tinc ara mateix, crec que és un dels únics còmics que tinc de Bola de Drac, perquè els he perdut bastants, però n'he arribat a tindre bastants. Aquest és el número 10 exactament, crec que en vaig tenir 30, 40... No me'n recordo gaire, però bueno, m'he mirat tota la sèrie i totes les temporades que han tret i soc addicte a Bola de Drac i estic bastant en contra de Dragon Ball Super. Això que em fet que ja comentaré algun dia i faré algun vídeo una crítica a Dragon Ball Super, perquè no m'agrada gens el que estic veient i si no m'he fotut a mirar la sèrie perquè és que m'hi vaig fotre un dia i em va donar fàstic. Què més? Doncs aquí tinc un llibre de filosofia. M'agrada bastant la filosofia, la veritat, i trobo que reflexionar sobre les coses ja no és reflexionar sobre les coses, o sigui, és saber el que la gent pensava, tots els filòsofs aquests. Bueno, aquest és un llibre que diu només sé que no sé res, això és de Sòcrates, però bueno, aquí en aquest llibre surt tant Sòcrates com Aristòtil, com Ramon Llull, Ramon Llull crec que era més poeta. Bueno, surten molts artistes i molts filòsofs, molta gent que pensava i et fa veure doncs, aquestes coses, el que pensava la gent i t'obre la ment. Un altre llibre que me'l van fer llegir a l'institut, però me'l vaig llegir encantat de la vida perquè em va agradar moltíssim i sempre el guardaré, és El diari d'Anna Frank. Va ser un llibre que em va impactar moltíssim perquè només el simple fet de que fos un fet real i fos un diari de veritat, que una nena, que l'Anna el va escriure i després el seu pare, quan va morir l'Anna, el va publicar, doncs només per aquest fet ja a mi em va posar la pell de gallina a llegir-me'l i el vaig disfrutar moltíssim, tot i que és molt dur de llegir, la veritat, però bueno, és un llibre que m'ha marcat bastant. Aquí tinc doncs, la Bíblia de l'autor, que no és un llibre, és un catàleg de material, però és que soc un obsessionat amb material i amb muntanya i amb coses. Aquí tinc un llibre també de muntanya, és el que volia agafar, o sigui, aquesta és una Bíblia, però també m'agrada llegir bastant llibres de muntanya, històries de pics, d'ascensions, del que sigui, i m'agrada bastant. M'he llegit un dels llibres que ha fet el Kilian Jornet i la veritat és que m'agrada molt llegir llibres de muntanya perquè és com que et transmeten el que senten i pots més o menys imaginar-te el que senten quan fan aquella muntanya i jo tinc a la meva ment fer-les algun cop, aquestes muntanyes, i per tant em puc fer una idea del que sentien quan les feien. No sé què més dir-vos. Algun llibre que m'hagi agradat més? Sí, no el tinc aquí, però El guardián entre el centeno, aquest també me'l van fer llegir a l'institut, però em va encantar. O sigui, vaig sentir molt identificat el personatge del guardián entre el centeno amb el meu cosí, que és bastant igual, i això em va agradar bastant, la veritat. I ja veig que porto bastants minuts de vídeo perquè m'enrotllo molt amb les coses. No sé si us ha agradat molt aquest vídeo, us ha interessat molt, però ara ja em coneixeu una mica millor i sabeu una mica més de mi i dir-vos que he estat parlant amb gent i m'ha parlat gent sobre el vídeo que he fet de la Nintendo i us he de dir que no m'he estudiat del tot la Nintendo Switch, o sigui, no m'ha de ser del tot de memòria, no sé les seves característiques, per això en el vídeo no parlo de les seves característiques com a consola, parlo de l'anunci, bàsicament. I el que volia fer era, amb altres persones, que ja ho veureu, un debat sobre la Nintendo i fer-lo una mica més sèrio i dir la meva opinió sobre aquesta Nintendo, que més o menys està reflexada en el vídeo anterior, i amb altres persones diran la seva opinió i pot ser un bon vídeo. Espero que us hagi agradat. Si no us heu subscrit, subscriviu-vos. Si voleu donar-li like, doneu-li like. Si voleu donar-li dislike, doneu-li dislike. Si voleu comentar el que us surti dels collons, comenteu el que us surti dels collons. I si voleu compartir el vídeo, ho podeu fer també. Així que ens veiem a un altre. Adeu, guapos. Que vagi bé.